Pròxima destinació, Dubai. Benvinguts a Dubai, un lloc on tot sembla possible i res no deixa indiferent. Comencem visitant la zona sud de la ciutat. El Dubai Marina és un canal artificial de 3 quilòmetres ple de iots de luxe i moderns gratacels. Un lloc perfecte per passejar o sopar pels voltants del Dubai Marina Mall, el centre comercial de la zona que us oferirà pàrquing, zones de compres i bones vistes des de la seva terrassa. Si ets dels que ve a Dubai per gastar-se'ls, també pots llogar un d'aquests iots de luxe per 1.500 dirhams, la moneda dels Emirats Àrabs, que són uns 250 euros per hora. Molt a prop i seguint la línia de la costa que banya Dubai, hi ha el famós The Palm, un arxipèlag artificial en forma de palmera que només és visible des de l'aire. Per això hem pujat al The View, un mirador que ens permet veure la silueta de la palmera plena de cases luxoses al que serien les fulles i el tronc central que permet interconnectar tot el conjunt. Just al capdamunt s'hi troba l'Hotel Atlantis, un dels més luxosos i reconeguts del món. El projecte de The Palm va arrencar el 2001 i va necessitar 90 milions de metres cúbics de sorra i milions de tones de roca, un projecte que en el seu moment molts experts consideraven inviable. La idea era clara, multiplicar els quilòmetres de platja per situar a Dubai com un referent de luxe paradisíac. El Burj Al Arab és un dels altres famosíssims hotels de Dubai, ben visible des d'aquest mirador. A l'altra banda s'hi veu la nòria gegant de Dubai, la AIM Dubai, que és la roda panoràmica més alta del món amb 250 metres d'alçada i que triga uns 40 minuts en donar tota una volta. El Dubai Mall és el centre comercial més famós, luxós i gran dels Emirats Àrabs. De fet, és també un dels més grans del món. És tan gran que a dins no només hi ha botigues i restaurants, sinó que t'hi trobes obres d'art penjades als sostres o un esquelet real de dinosaure, un diplodocus de fa 150 milions d'anys increïblement ben conservat. Les mides són esfereïdores, 24 metres d'alta i uns 7 metres d'alçada aproximadament. Passejant pels passadissos del centre comercial et toparàs també amb una pista de gel, la Dubai Ice Rink, de mides olímpiques. Una altra de les coses impressionants és un gran aquari gegant ple de taurons tigre i 33.000 animals marins més. El tanc conté 10 milions de litres d'aigua continguts per un dels panells acrílics més grans del món. Et sentiràs com si t'haguessis submergit a dins del mar. Quan recuperis l'aire, aprofita i dirigeix-te a l'exterior del Dubai Mall. Allà és on l'espectacle continua. Dels peus del centre comercial s'aixeca l'edifici més espectacular del món, el Burj Khalifa. Amb 828 metres d'alçada és l'edifici més alt del món, de moment, un prodigi de l'enginyeria que de nit queda il·luminat per 1,5 milió de leds de colors ben sincronitzats. Curiosament, la temperatura al cim pot ser fins a 6 graus més baixa que a peu de carrer i el seu disseny s'inspira en una flor del desert. L'aigua que es condensa de l'aire es reutilitza per regar els voltants, demostrant que, en aquesta torre, fins i tot els detalls més invisibles formen part de l'espectacle. L'edifici queda envoltat per la font de Dubai, que ofereix un espectacle d'aigua, llum i música únic al món. Els dolls d'aigua poden arribar fins als 150 metres d'alçada, il·luminats per 6.000 focus de llum que fan d'aquesta font la font coreografiada més gran del planeta. Al cor de Dubai, el temps sembla haver-se aturat. Aquí no hi ha ni luxes ni gratacels, hi ha història viva de la ciutat. El barri d'Al-Fahidi va ser aixecat per comerciants perses al segle XIX. Es troba creuat pel Dubai Creek, un braç natural de mar que s'endinsa a la ciutat i que va ser l'origen de la Dubai actual. Des d'aquí us recomanem fer un passeig en arbre, una embarcació de fusta original utilitzada des de fa dècades per transportar persones d'una riba a l'altra de manera econòmica i tradicional. Podeu demanar a algun barquer un passeig privat que us permetrà veure el barri d'Al-Fahidi amb un altre punt de vista. O si no, per poc més de 2 euros per persona, podeu pujar en una arbre col·lectiva que us portarà d'una banda a l'altra del creek. Entre la part antiga i la part moderna de Dubai s'aixeca el famós Dubai Frame.
un edifici en forma de marc daurat de 150 metres d'alçada que, com una finestra gegant, separa el passat i el futur de la ciutat. Inaugurat el 2018, va néixer amb la idea de mostrar, en un sol cop d'ull, la transformació de Dubai, d'un antic poble de comerciants a una metròpoli ultramoderna. Us convidem a visitar el The Green Planet Dubai, un bosc tropical enmig d'una ciutat al desert. Dins d'aquest espai únic, la natura es recrea en vertical. Al centre de la cúpula s'alça un arbre artificial gegant que estructura tot l'espai on hi conviuen més de 3.000 espècies de plantes i animals. Una experiència educativa que mostra com funciona un ecosistema tropical i la importància de preservar-lo. A mesura que avanceu pels camins, podeu observar rèptils, ocells i petits mamífers en un entorn que imita la selva amazònica. Un contrast que impacta amb la ciutat de gratacels que l'envolta i una manera fàcil de viatjar del desert a la selva sense sortir de Dubai. I quan es fa fosc, s'il·lumina el Global Village, un espai on el món sencer es concentra en un sol lloc. Aquí cada pavelló representa un país o regió diferent, Europa, Àfrica, Rússia, la Xina, Índia, i així fins a 25 zones diferents, cadascuna amb la seva arquitectura, gastronomia, artesania i espectacles. Posa't les bambes còmodes perquè t'esperen 160 hectàrees per recórrer, que ja et dic que no te les acabaràs. Vaja, un viatge al voltant del món en una sola nit, un espai on les cultures, sabors i tradicions es troben recordant-nos que, malgrat les distàncies i les diferències, totes les cultures poden conviure plegades. Un altre dels llocs impressionants és el Miracle Garden, el jardí de flors més gran del món. 150 milions de flors i plantes creen escultures gegants, formes impossibles i passadissos de colors que canvien a cada temporada. I sobretot, recorda que això s'ha fet enmig del desert. Rodes de molí, figures de cavalls o pingüins gegants que et fan semblar petit. I gran és l'avió Airbus 380 d'Emirates, que és la joia del jardí, i va ser un rècord Guinness com a una de les escultures florals més grans del món. És l'avió més gran del món, a mida real, pesa 100 tones i queda recobert per 500.000 de plantes. Pels més petits o més nostàlgics també s'hi recrea el món dels barrufets. Tot el recinte té una màgia única que sembla arrossegar-te al món de Disney, on fins i tot al centre del jardí s'aixeca un castell molt inspirat en els típics castells de conte de Disney. També hi ha un rellotge floral gegant perquè no facis mai tard. Realment, un espai molt curiós i únic. I per acabar aquest viatge pujarem a un dels miradors més sorprenents de Dubai, l'Sky Views. Una experiència que combina vistes espectaculars amb una petita dosi d'adrenalina i que s'ha convertit en una alternativa a altres miradors de la ciutat. Situat a 200 metres d'alçada, aquest mirador està just davant del Burj Khalifa. Ofereix una perspectiva única que permet veure el gratacels més alt del món cara a cara. Podràs observar la seva pell de vidre i metall brillant. A més de poder veure com mai l'edifici més alt del món, hi ha un tobogan i passadís amb terra de vidre que permet caminar sobre el buit mentre la ciutat s'estén sota els teus peus. Dubai, una ciutat que desafia tots els límits. I recorda, fes-me follow i així ens veurem a la pròxima destinació.